Te he dicho yo que va la casa. Espera. Y que subió mi paquete ahora mismo. Mira lo que hemos hecho. Volem que tots els valencians vestisquen València de blanc, que traguen bandes blanques als seus balcons, el que siga, una cartolina, un llençol, qualsevol cosa serveix, per a que tota la gent, quan vagi pel carrer, identifiqui que València està en contra de la pobresa. El mateix president Francesc Camps, ell va dir que abans d'acabar aquesta legislatura ell donaria el 0,7. Avui per avui encara no el dona i estem molt lluny d'aquest 0,7, estem en un 0,29. Aleshores nosaltres exigim ja un compromís ferm i que es doni aquest 0,7.